temporada. Ara que s'acaba l'estiu i esteu tristos perquè cada dia fa més fred i s'hi veu menys, arribem nosaltres per alegrar-vos altre cop els diumenges al vespre o els dilluns al matí, com preferiu, perquè comenceu la setmana amb un somriure a la boca. Una temporada que promet a nivell blaugrana perquè ha arribat un alemà que va amb xandall, que no parla català ni castellà, però que d'entrenar sap un rato llarg i també de gestionar la plantilla. D'altra banda, seguirem apostant més que mai per l'esport lleidatà, amb una aposta clara pel futbol de regional i per un seguiment encara més exhaustiu del Lleida Esportiu i del Hiopos Lleida de bàsquet. També portem altres novetats, com una Siga l'Euros, amb un nou format, però ja no us vull avançar res més, perquè això ho faran els dos companys que m'acompanyen avui. 1, 2, 3, no us lesioneu més i comencem. Com esteu, amics? Sergi, Armengol? És notícia, Armengol, que no estic de ressaca avui. Hòstia, Comencem la temporada sense que estiga de ressaca, un tio. propòsit nou? Sí, tio. S'ha No, pres- no, que la setmana que ve no hi soc perquè vaig a una festa, vull dir que... S'ho ha pres en sèrio, noi. No. Bueno, va, arrenqueu si us sembla, anem explicant les novetats. Sí. S'ha fet Ets l'estiu tu, llarg. ets tu el conductor del programa, eh? Sí, Ah, vale. és tonto, que xiqueto, que. L'estiu l'han fet llarg, nosaltres. I res, aprofitem que arranque la regional per ja dir, bueno, ja no tenim més excusa, no? Sí, avui hem començat amb derrota, Bellcaire, però sí, ja no teníem més excusa per començar el Hem programa. allargat tot el que hem pogut. Sí. Si haguéssim trobat una excusa per allargar una mica més, Sí, Com a bons cigaleros, realment. ja hem fet Nadal. Claro. Sí. Encara és rai que no ens hem agafat a que la quarta catalana no ha començat. Ja està. Escolteu-me, va, que ja teníem ganes de tornar, és broma, ganes de veure-us a tots. Arranco amb les preguntes. Dale. Com valoreu l'inici de temporada del Barça? Això que és una entrevista o què? Sí. Comença tu, Armengol, sisplau. Però rapidet, ligeros, que diria ma mare. No, em sembla perfecte la temporada Sí? del Barça. Nota? Nota, 9 de 10. Il·lusionat a tope. Així. El Barça de los niños. Nah, increïble, o sigui, la veritat és que sí. No, la veritat és que sí, vull dir, em sap greu dir-ho, però l'inici de temporada del Barça, amb honor amb això que tenim penjat aquí avui, que és la penya de Blaugrana Xavi, el deixa retratadíssim. Però Sí. no hem vingut aquí a... Perdó. Esto no és meva culpa, eh? Com que estic veient la segona... Jo també. Esto no és meva culpa, Jo també. Com que estic veient la segona pregunta, Digue'm. no parlaré de Flick. Quan m'ho preguntis parlaré de Flick. No, jo el que m'ha sorprès més, volia dir, Sí. és la seva valentia. El seu tarannà, el seu dia. Ha vingut aquí Ha vingut com, aquí com a bon guiri, Claro, a disfrutar. a disfrutar. No, i a pencar, també. Tinc notícies que a les 11, Ojo. a les 11 de la nit està a l'oficina, molts cops. Puc dir que no sap on està. I per això ho fa bé. En sèrio, eh? I Una per això cosa, ho fa bé. Avui Parla anglès i malament. O sigui... Avui juguem al camp de Villarreal, juguem dimecres entre setmana a casa amb el Getafe i fos rotacions avui en lloc de dimecres. He pensat, aquest tio està boig. No, aquest sap tio on està boig, jugar. no, aquest tio té molt clar el que vol i li és igual He tot. pensat això, he dit, aquest tio, va, Ja, Jo, però t'anava a dir surts- una cosa, perdó, Costello. Quan he sentit l'alineació m'he posat content. I he pensat, m'és igual perdre que guanya, aquest tio és valent. Si ell sap que no pot jugar, que tenim... Si en comptes de No, Sergi i- Domínguez s'hagués dit Mustafa Fall, jugar. I amb 1-3 canvia a Pedri, Sí, sí, que li ha sudat 3 pepí. Bueno, ha fet... Bueno, sempre ho té fa, molt- això, eh? Sí, Ell sí. té molt clar com vol fer les coses i va a muerte. I si té un que diu Sergi Domínguez, bé, si es lesiona el pobre aquest, que esperem que no, doncs un altre el ve, si no un altre. La lesió de Ter Stegen fa molt mala pinta, eh? Fa molt mala pinta. No l'he pogut mirar, tio. Jo Soc l'he- aprensiu amb l'he aquestes fitxat coses. Us sap molt greu? Sí, molt. No? Bueno, a veure, perdó. O sigui, soc persona Però la i persona que es és- lesiona... Sí, però Que es, persona lesio, sí. que es lesiona algú em sap greu. I pels jugadors també, tio, que Però- no podem... A mi, perdoneu-me, sabeu que sóc molt poc de criticar, però no podem anar menya que penya pel món. No, No, ningú t'ho ha dit. però no sé. Ja, L'Adrià No Garcia... em sembla cap drama, eh? Ter Stegen. L'Adrià Garcia ha tirat facto, eh? L'Álvaro Valle està lliure. Ja en parlaré. A veure, en aquest sentit, us ha sorprès Flick? Bueno, és que no cal ni la pregunta. Bueno, Sí, és que jo aquí us la solto. no? Què? O sigui, no he vingut amb bigoti per respecte a les víctimes, però soc Adolf Flick màxim, eh? Calla, boig. No te les passes les pancartes de l'altre dia. Quina vergonya de club, home. Bueno, escolteu-me, a veure, estem molt motivats, no? Pues, Sí. Jo estic molt il·lusionat, més Sí. que motivat.
Molt il·lusionat. L'Estato no tenia Aquest any a l'estiu estàvem dient haurem de parlar poc del Barça i de Cigaleros perquè ja... Cuidado, aquí n'hi ha un que al juliol va apostar que el Barça guanyarà la Lliga. Estàs molt boig, tio. Però tu ho fas cada any, això no té mèrit, tio. Ho fas cada any. Aquest any vaig convençut, Ho fas cada any. perquè el Madrid... Massa estrella. Cada any apostes més. Ets Ets un ludòpata. poc tristos per ser que ha marxat Gundogan, eh? Gordogan? Tu L'any hauries d'estar... passat ho defensa molt, jo estic molt content. Hauries d'estar trist tu. Tio, Per què? Perquè no tenim la cançoneta del Gordogan, ja. Però és igual, però fora. a veure, escolta. Amb el City no toca pilota, és la millor venda que hem fet. Hòstia, no. Però és que jovenets, tots són bons. Però és molt fort, és Podem molt parlar de fort. Caçador. Genís, és Abans molt de l'any fort. passat, que massa jove, que no podem anar tan joves, l'últim programa. És que no podem Com anar vaig tan treure el nom joves. de Caçador. Ho estem fent ara. Armengol, però és molt ja fort que tornarem. tenim la mateixa plantilla. Ens ha marxat S'han Gundogan. lesionat 100. S'han lesionat 100. L'únic que ha vingut ha sigut... O sigui, ens ha marxat Gundogan. Ens ha marxat els dos Joaos, que sí, que feien pena, Però eren titulars. però eren titulars. Qui més ens ha marxat? Algú més ens havia marxat. Bueno, molta gent, però no L'Araujo lesionat, lo de Jong lesionat, el Gavi lesionat. Bueno, que el de Jong, que el de Jong, Els dos primers. si es pot quedar lesionat tota la temporada, estaria bé. Bueno. Jo s'ha de donar una oportunitat a tots sota Flick. S'han de veure. Vale, va, Tot. sota les ordres. I una cosa, El Araujo, el comandante. a mi perdoneu-me, Araujo es necessita en partits grans. Sí, perquè Per l'esquena patirem. l'Iñigo és més lent que Però- jo. Pite. 22 gols en 5 partits, eh? Molt I no bé. teníem gol. Molt bé. Rafinha en porta 5 en 6 partits, Rafi. Què li ha passat? Això dels trenes li apreta el cap o algo li deu passar? O ara Lewandowski avui ha tornat a dir. Rafinha m'han dit que... Lewandowski ha dit a la ràdio, ahora llegan balones al área, yo sono diària, ha dit, algo així en italià, mig espanyol, mig italià. No, però tu quan has escoltat la ràdio? Ara venint, Ah. i ha dit, ahora, el mateix que el Pedri, de que sabien com moure's els jugadors. Sabia on havien a buscar la pilota. Déu-n'hi-do. Són Bueno, declaracions dures pel Avancem. pobre Xavi, eh? Esteu preocupats per les lesions? No. Mentre guanyem. Anem a No, a l'estadi? veure. Dimecres anem a l'estadi? Sí. Ens No, estrenem? estadi. De puta. A veure el Getafe de Bordalàs. Uf, jo el vaig veure dimecres passat, en directe. Sou uns I grans. de puta. va ser una animalada. Molt bé, molt No, bé. les lesions em fan patir, eh? Dale, pa. Quin és, parlant de les lesions, ja que no us fan patir, no em doneu bola, No, és que, a veure... quin és el lesionat que més ganes teniu que torni? Gavi. Qui dit? Gavi. Gavi. Ah. Jo també. No, ara perdona, per portar amb la Sí, contrària clar, diràs... Estàs pensant algo, tio. Què t'he dit que sí? Jo sí. Jo Ansu, però encara no ha tornat. Que va. No és que no tornarà. Is back. Pobre. Ansu, jo confio màxim. Noi, acabes de dir, El deu del mort. Barça, col·lega. Acabes de Sí, dir. però és diferent. El 10 del Barça, nen. És diferent, perquè una cosa és que recuperi un jugador que ha estat de baixa 4 mesos i un altre 4 anys, pobre. No depèn de Flick que l'Anso estigui bé ja. Mero. Bueno, però has dit abans, donar una No, oportunitat. jo li donaré. Ah, pues jo ja li donaré, està. I tota la paciència del món tot l'any té per estar-se bé. Vaig veure una foto del Messi abraçant a l'Ansu, te'n recordeu aquell dia? Oh, Ja estava bé, no. sí, però ja... Uah, és que la va passar al Gonçalo i vam dir, epa. Bueno, va. Canviem a la pilota rugosa. Ara, bàsquet? Sí. Què és això? Esteu il·lusionats amb l'equip del Barça per el bàsquet? Genís, tio, què em preguntes, tio? Tu, Armengol, estàs Sí. desconnectat. Jo, bueno, vam perdre contra el Madrid, com sempre, ahir, però bé. Però és diferent. Bueno, confio... Crec que tenim entrenador aquest any. Jo confio en la Lliga aquest any. Tenim entrenador, tio. Jo... Bueno, és igual. És que no puc opinar perquè no sé res. O sigui, El Barça ha fitxat bastant bé. Han pillat el Panther. Hem fitxat a Panther. hem Panther fitxat- Panther Hem Connect. fitxat a El zero, no? Anderson, que és un bon defensor. Porta el 0, no? Panther? Sí. L'únic que em sé. I l'Anderson, Molt cara molt mala llet. No, espectacular. Sí, cara mala llet. Si me'l trobo pel carrer, canvio de cera, t'ho dic. Necessitàvem un tio així, molt carisma. Va agafar pel pit al Campazo, eh? Ah, sí? Ah, m'agrada. M'agrada. En broma, però ja està acollonit aquest No, tio. aquí no hi ha broma. No et cau bé, no, el Campazzo? Bueno, no em cau malament, n'hi ha pitjors. Va, a veure, ja que del Barça no voleu dir res més? Us veig aquí tirant pilotes ràpides? No, a veure, Bueno, o sigui... han fitxat el parent del Navarro, no? Ah, sí? És bon jugador, També, bueno. Està amb la filla. Si jo fos el parent del Navarro, potser jugaria Filla jo. petita. Però quants anys té la filla Navarro? Amb quants anys va tindre les filles a Navarro? Navarro, poder deu tenir 40 anys ben bons, 40 i pico, Ja, i aquest xaval quants ne té? Aquest any deu tenir 20 i la filla 19 o 20 i Bueno, la gran així també. encara s'accepta. I la filla gran Sí? festeja amb l'estrella del Madrid. Va, doncs el tornem a portar. I Lugo González. Ah. El No, però que no és el que està a Alemanya.
Veure què? Era aquest el que està a Alemanya, el que hem fitxat nosaltres. Ah, vale. Hòstia... No, anem Bueno, va, perdudíssims. Ja que amb aquest tema, quin jugador l'ha sorprès més del Barça a principi de temporada? Quin jugador dius, hòstia, Tinc claríssim. quin? Íñigo Martínez. Què dius? A favor o en contra? A favor. Ah, molt bé. Titular tots els partits, Sí, sí. I ningú té cap queixa. Ja, això és veritat. Diu Bueno, l'altre dia va pitar una mica enrere el gol. Bueno, però això et no. demostra, però jo crec que això demostra o sigui, la valentia de És l'entrenador. un tio que ningú hagués comptat. Ningú. Però- Ningú hagués comptat amb ell. Vull dir. Bueno, però Íñigo Martínez és un bon central, però això... Bueno, jo ho hem sabut Però això aquest t'ho any. demostra quan l'equip va bé, que tots van molt bé, perquè Vosaltres... a Íñigo Martínez, l'altre dia hi havia unes imatges defensant cap endavant, apretant el Sí. seu davanter a 10 metres de seu àrea. No, sí, sí. Jo el que m'ha sorprès més, crec, sincerament, que no em donava un duro i que si me n'haguessin donat 50 i 30 amb el ventilo aquest estiu, per mi és Rafinha. De veritat, o sigui... Sí. Sí que Sí, l'any passat li van veure cosetes, Discrepo. però discrepes. Rafinha se li ven actituds bones i tot això. Actituds, però Sí, però- aptituds... Però ha fet números, o sigui, aquestes dues últimes temporades no ha fet mals números, No. però no portava i és Jo, un avió. sincerament, és tio. un avió. Una gran sorpresa. Uf, és un avió, Tu tens collons a treure-ho de l'11 ara, No, No, clar. és I impossible. tu pensaves jugar Íñigo a tampoc. la banda. I a Íñigo tampoc. Sí, home, sí, Sí, si torna Íñigo quan sí. torna Araujo... Araujo el teniu molt valorat, em sembla. Home, tu cabró, li vas fotre la creu el dia del PSG, però... Oh, clar, jo no perdono. Però... Sabeu, per ara, Michael no Bayern. vull cantar victòria, però per ara jo hauria de... O sigui, ara mateix, si tot segueix així, d'aquí uns mesos hauré d'entonar mea culpa en Pedri. Ho reconec. Sí, va, però tots. ja Tots, no perquè... confiava. No és que no confiéssim, però és que, no sé, ara també et dic una cosa, em fa molta gràcia que es queixi del Xavi i que es veu que la diferència entre un i l'altre el que ha canviat és que ara fa el gimnàs a part sol. Ja ho podia fer abans el Potser campió. resultat. I Sí, potser sí. no surten de festa. Perquè ara, a més, els cubates que un nen una piruleta. Que a mi. Mare, no és veritat això, Com és ara? Molt bé, molt bé. I la tu? Mit? Sí, però la sorpresa és Rafinha pels dos. Sí, jo també. Sí, Pedri no és una sorpresa que sigui tampoc. El passe de Lamine avui. La Min és molt bo. No. Crec que el pugen Però aquesta tampoc és una nit. sorpresa. No, clar, però això... No. I també és una... Bueno, no, és que no és sorpresa perquè m'ho esperava. Que De què? Lewandowski tornaria a fer gols amb Flick. Sí? Tenia claríssim, tio. Buah. Bueno, pot ser. O sigui, la veritat, al final, arribem a més a l'àrea, és el que diu ell. Quants cops xutem a porta l'any passat? Mhm. O sigui, aquest any farà gols més donde... A Pablo És Torre que- ha fet gol. És que avui realment, 2 gols dels que fem, que és el que ens dona la tranquil·litat, són xuts que acaben rebotant a Eric Bailly. No, però No! generem una Però barbaritat. que em refereixo que la tonteria de no xutar de fora l'àrea, pues, que s'ha acabat, que... I que hem fet els últims contra equips grans. Bueno, Valladolid no, però camp del Girona, camp del Villarreal, més Valladolid, No, Han fet- no poses equip gran, el Villarreal, el Girona. O sigui, equip bons de la bé, Lliga. equips bé. 7, 5, 12 i 4, 16 gols en 3 partits. Sí, sí, sí. No, i el Bilbao a casa el vas guanyar bé. No, bé, il·lusionats. Molt bé, molt bé, molt bé. Apisonadores. Sí. Bueno, va. Ara explicarem una secció que farem a partir d'ara. Sí, Fem l'entradeta avui. correcte. Que es dirà... Potser li canviem el nom, però la idea que tenim és que serà de lleidatans pel món. Vale? Sí, igual algun dia no és molt lleidatà i és de prop, Sí. però... Però la idea és que us portarem, us acostarem lleidatans o amics, no? Que molts coneixeu i que estan pel món. Fora de Catalunya ja compte, no? Sí. Espanya ja compte fora. Sí, o sigui, si vols, sí, ja és pel sí, món, no? Sí, Aquí és més fàcil. sí. Ho dic per això. Els entrenadors, que en tenim molts, Sí. jugadors que estan en Jugadors. lligues, Directors esportius. per exemple. Traspassarem el xarco És a un dir, us dia. portarem no només el futbol lleidatà, sinó els lleidatans que estan fora, Correcte. per demostrar... No, els hi donarem veu. Per donar valor. Correcte, per donar valor, Donar per valor. donar valor al que tenim com a terra, que és molt. Correcte. Vale? Pues això és la idea. La setmana que ve ja tenim un pensat, Sí. que està lluny I el coneixen. i fa fred. I el coneixen. Sí. O fa fred. Amic del canal. Que per cert em vaig trobar jo un que també li comentarem, A Sevilla em vaig trobar un lleidatà il·lustre. Sí. Ah, sí. Molt il·lustre. Sí, coneixem. Ja t'he posat la ciga a l'euros, Sí, ja. I Vale. l'Armengol arranca amb la Siga l'Euro, sí?
Aquest any el format de la Siga l'Euros com serà, Armengol? Bueno, el format serà similar a l'any passat, perquè m'han fet retallar el primer club de Jong. Vale, és que, Els nostres veïns de Portugal. no és que, a veure, explica-ho bé. Volíem ficar lo de Lleidatans pel món després a la d'això. Siga l'Euros Sí, i a veure, però potser ho fem a part. Sí, potser ho fem part. el pobre Luc ens queia molt bé. Però Avui ha marcat. el pots portar, però tu pots dir el que ha fet el Luc. a part. Avui ha fet un gol. Vale, pues ja està. No diguis res més de la Lliga holandesa, És que no sé res més. només parla del Luc. És que Holanda és Luc. Vale. Però explica quina és la nostra idea aquest any. Bueno, aquest any doncs farem un repàs de les 5 grans lligues europees Vale? i tindrem un equip preferit de cigaleros. Que sí que és veritat. Serà l'equip cigalero, per Sí, serà exemple. l'equip cigalero d'aquella lliga. Vale? Espero que És no... veritat que el Sergi no ha votat gaire, que un dia entre tu i jo, No, jo feu el que vulgueu, sí. però serà l'equip cigalero. Vale. Li dono? Sí, va dir l'italià. No. Sí. Ah, bueno. Sí, va dir que va. jo m'hi Va dir que et sembla bé. No. No, va dir. A veure, Que jo discrepava, crec. Jo estic votat al És igual. Però és Vale. aquest, La gent les nostres merdes ens les discutim a casa. Va, el bo és que són equips ben de parits. nivell bastant baix. Sí, disfrutarem. humils, Ens som agrada humils. Som humils. El francès el poden esperar, que m'han parlat molt Ens l'any agrada passat. anar al fang, eh? Som humils. Armengol, dale, pa. Vale, doncs A la començam. Lliga no en tenim cap a part del Barça. Ja, vam dir que era difícil. No em diguis el Girona. No, ja tenim el Barça, dic. Vale, Sí, que vam dir que ens quedàvem al Barça. O sigui, menys aquí som guanyadors. vale, Sí, va. sí. O sigui, aquí som Bueno, és guanyadors. Hòstia, no havia vist la classificació de la Lliga encara, aquesta... Doncs mira, sabies que el Barça està imbatut? Sí, això sí, mort de Jo tinc una fam. pregunta ara en sèrio de la Lliga, perquè abans ho saltat molt ràpid. Què? Quan hem dit el jugador que ve tanta sorpresa al Barça, Sí. volia preguntar-vos qui creu que serà el major fraude de la Lliga. Si Mbappé o Julián Álvarez. Hòstia, Jo crec- cabró, però... O sigui, només mos dones aquestes dues opcions. Jo crec Vinícius. Ficticius. No, jo Ficticius. crec que el Vinícius se'l carreguen a final d'any. Sí, jo crec que ficticius... Jo crec que un dia Mbappé, sí, perquè- jo crec que Mbappé no serà... Només marca de penal, eh? Ja, Però però... perquè Mbappé està jugant de nou, Mbappé és una màquina. Espera't que arranqui. Però Mbappé està jugant de nou i el seu lloc és l'esquerra. És claríssim. No hi jugarà, el ficaran allà. Sí. A la mínima L'any que que ve. puguen es carreguen a Vinícius. L'any que ve, Portem l'any que 3 ve. partits i encara no he jugat, eh? L'any que ve. El Florentino és el més racista Vale, és el més racista Aquest any, llavors. d'Espanya. Bueno, perquè farà gols el dia que en fotran 8 en farà 4, però sí, no estarà al nivell. I Julián, confieu? No farà res. Hòstia, com m'agrada veure el Girona Jo 12, crec que sí, tio. jo crec que sí. Vols callar, pesat? Vale, doncs bueno, pues dit això, pues bueno, la Lliga del Barça segueix imbatut. Jo saps qui crec que serà fracàs? Nico Williams. Epa! M'agrada. Nico Williams. Te la compro moltíssim. Però que esperis de Nico I jo Williams. l'any que ve li diria, paguem 6 milions, no 60. Sí, però bueno, no vindrà. Bueno, l'Atlètic va Per tercer. això, I no ballaran a Lupita amb el no Lamin. cal, no cal. Què més, Vale, Armengol? res, a mi m'està agradant molt l'inici de temporada del Celta, per exemple. Hem estat empatit molt amb el Barça, aquest any han arrencat bastant bé. Jo és que no... Hòstia, m'està decepció... tenen 3 Ara estic victòries. veient aquí les Palmes, dos... Sí, les Palmes Dos empats, Les Palmes... Bueno, que marxa va tirar García molt aquest Pimienta, any, no? eh? Va tirar? Està García Pimienta. Han fitxat coses molt rares, tio. Sandro. No, ja hi era, però... No, però han fitxat coses Juga molt bé, rares. Sandro. Juga bé les Palmes, però... Sí, el València també sembla que patirà amb els xavals joves. València a mi m'han dit que patirà molt. Sí. Però no, és que no he vist molt... Bueno, sí que he vist, però... A Sevilla també amb els nervis ja. Hi Sí. les declaracions de Saúl i bueno... Sabeu què em passa? Que no soc imparcial. No ets imparcial. No. Et cauen bé els equips amb els quals has fet tractes. Diguem-ho així. No, o que ja he tingut bon tracte. No cal que siguin tractes. Tractes de què, Genís? D'esclaus. Ai, I- perdó. No, és broma. No. Una cosa que destaco molt també és el tema de la llei Mbappé. Ja. I Però una cosa, aquí són els fitxatges de Haller pel Leganés, ens de hem- James pel Rayo... ens hem d'informar d'això, perquè una Sí, clar. cosa, però una cosa, Bueno, a veure, a Madrid... La- fa tot a mi em per van que explicar tot que vagi bé. l'Andorra, Els equips de Madrid però a mi, també... a mi em van explicar que l'Andorra Sí. es regeix a les lleis d'aquí. És a dir, Per la Federació Catalana. si tu li pagues 1.000 Sí, amb un... però amb la Juso no tindran codem de fer amb els equips del Madrid, de Madrid. Vale, però una cosa, o sigui, estàs competint contra... El Barça contra el Madrid, vale, el Madrid és un club estat, em sembla Sí. molt bé. tu Però nosaltres- estàs competint, per exemple, no em contra sembla bé. contra l'Atlético o contra el Rayo. O sigui, el Rayo, per exemple, contra el Barça no competeix amb mateixos Està competint objectius, contra l'Espanyol. però està competint contra l'Espanyol o contra el Mallorca Però amb, que el amb, Rayo amb, pugui fitxar James. amb no igualtat de condicions, és a dir, amb desigualtat de condicions. Llavors, No sé què ens estranyi. no sé. No veus que volen fer passar un ave que va de Vigo
a Lisboa per Madrid? Què afecta això al futbol? Res. Això. És una idea, és la idea centralista. A mi m'ha sorprès molt, ja que em foteu canya, l'Alavés. Si no, és que m'ha sorprès molt, perquè sabia que estaria tranquil Sabies per què? per els jugadors que he fitxat, per l'entrenador que té, Què ha perquè fitxat? Què ha fitxat? Lucas Romero, Toni Martínez de l'Oporto... El Lucas Romero era el nou Messi? Sí, aquest és... Però aquest és bon jugador per l'Alavés. Ha mantingut Antonio Blanco, ara se n'oblida un que també és molt bo. Rioja on està? Bruno Boa... Digue'm? Rioja. Rioja ha marxat al València. Sí. Fitxat molt Va bé marcar i- ahir. I està amb 10 punts. Està amb 10 punts. No, Molt molt bé. bé. A la vez. Lluitem per Europa, eh? Canviem? Hem de parlar d'una cosa. De què? Tigrinho. Oh, Tigrillo. Tigrinho farà la solta que ja fa tots. No, no, no. La Factos. Si no em pagueu bates a mi el sopar, i si no us ho pago jo als dos, Vale. ¿vale? Tigrinho es farà més de 10 gols a la Lliga. Quants en porta? Un. Vale, fem-ho així. Vale, ho compro. Davant de càmeres, eh? Sí, sí. Davant de càmeres. És el Barça on l'han venut o està cedit? O... No, està cedidíssim. Amb opció de compra. Però no el compraran. Perfecte. Canvio. Jo només puc dir que un alt standing del Betis està molt il·lusionat amb Víctor. Pel xat del carrer ens està comentant moltes coses. Uf. Carreroski. Diu que la Real Societat serà la decepció. Ep. Això és ara mateix Això. ser un aprofitat. És així. Al millor seguidor que tenim, com li dius Però aprofitar? li diu en general, o sigui... No, perquè està aquí. Carrera, jo t'apoyo. Jo crec que serà el Girona, eh? Home, la Lliga sí. No té gaire bon equip i crec que se'ls hi farà llarg. Jo crec que no patirà el Girona, però estarà com està ara. L'Enzo 2030 diu que decepció al Sevilla. Pot ser. Uah, Sí, hi ha molts nervis. però la considereu decepció, el Sevilla? Sí, jo espero que no. Bueno, però entenc que és una aposta, no ara, no al dia d'avui. No, però Jo em espero refereixo... que no, Però perquè jo no García espero res, Pimienta o sigui, està molt bé. si el Sevilla queda 15 ara mateix, Oh, no ja- espero ja més. esperem molt de García Pimienta. García Pimienta. El Però problema igual necessita té un temps, tio. problema molt gran al Sevilla. Que no té, No té davanter, I no li donaran temps al García Això Pimienta. també. Hi ha molts nervis. Hòstia, no em desagrada la del Sevilla i la de la Real. Estan allí. Jo crec que la Real anirà a pujar. Una cosa. Li vaig dir a mon pare. Fixa't que tenen els dos el mateix problema, no tenen davanter. Que faci gols. Li vaig dir a mon pare que l'Espanyol no faria un punt, em porta 7. Bueno, però l'Espanyol, jo també ho pensava i ho deien tota la gent de la indústria, però és que les últimes 2 setmanes ha fitxat molt. He fitxat. No. Sense un duro. Però ha fitxat. Lo I ha xino, fitxat bé. lo xino no, i el bazar no li funciona No, perquè... Però el canal és una màquina. No sé d'on Sí. l'entén, però és una màquina. Vale, però Lo- això són apostes. És a dir, tu no fitxes algú... Ja, però vull dir, si tu veus l'equip d'Espanyol fa un mes, i el vaig veure en directe, Sí, tu feia penses pena, ha sí. de baixar segur. Sí, jo vaig dir que no Però faria n'han més de fitxat 15. 8 des de llavors. Clar, ha canviat tot l'equip. Sí, però tot i així, són apostes que et poden... El crav aquest podria ser que no et sortís Sí, bé. això sí, però clar. per exemple a dalt, Cardona és un jugador contra l'estat de França, Vélez és una aposta. El que dirà aquell, pues, ja porta anys jugant a Itàlia, Ojo, que tira de plastilina, eh? Che dira. Chedira, i bueno, Bueno, parlen molt bé l'entrenador. del Manolo, el conductor d'autobuses. Parlen molt bé l'entrenador. Què dius, home? Tio, Sergi, tu que has jugat una mica més al Lleida, què t'hagués entrenat, tio? Si haguessis sigut una mica millor al Lleida, quan ets a l'Evi, t'hagués entrenat aquest tio segur. Per què? Com si haguessis acabat a la tercera federació o alguna cosa així, aquest t'agafa bé. Em quedem molt lluny amb això. Vinga, va, Passem? avancem que estem... Això va. Bueno, aquí hi havia el xat en moviment. Va, anem a la prèvia. Carreroski. Aquí tenim equip favorit. Aquí tenim equip favorit, Tenim equip que favorit. va tirar molt, molt. Que vam quedar que l'Ipswich. És l'Ipswich. Perquè és un equip històric que feia molts anys que no estava a la Premier. Bueno, és el reemplaç del Luton, no? Sí, Sí, bàsicament. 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 Seguim amb el que hi havia. Té 90% de possibilitats de baixar. Per? L'Ipswich. Perquè Home, una sí. cosa, a l'Everton ja li han tret punts? No. Quan arriba que li... No. Calla, que veia un menos algo. Sabeu a qui li treuen punts aquest any? Va, Al que- al Leicester. Eh! Molts. I al City ves que no fa son baixa. Sí, pot ser. Escolta'm, veia un menos algo i dic, buah, és veritat. I és... Què hem passat al City al final? Ah, empatat. Ha empatat, Empatat. al 98 amb un gol de Stones. Hòstia. Ha jugat tota la segona part amb 10 l'Arsenal, que has posat a trossar per xutar la pilota. Calla, segona home. groga. Sí, És que, saps què Al passa? minut 45 de la primera Saps per què dic lo de l'Ipswich? Que fa molts anys a la Premier comença a passar que hi ha tanta diferència amb els equips que estan sempre a la Premier, els que no, que pugen i baixen els mateixos cada any. O sigui, Ja. no pugen els mateixos, però sí que baixen tots els que pugen, saps? Bueno, aquest any qui ha tornat? Leicester, que li trauran punts. El Southampton. Southampton, Per què li trauran i punts? Ipswich li trauran punts,
no sé què... Que ha fet. Pobre Bardi, tio. Pobre Jamie. Se mete el puto. Potser els únics punts que va fer el Jamie van ser contra el Tottenham. No, en porta 3. Però, 3 empats. 3 empats. Van empatar al camp del Aquí serà Tottenham. xula aquesta lliga, No, el City guanyarà fàcil. L'Emery Jo ho ha crec- entrat un altre cop o què? jo crec No ha que- fotut l'equip a Champions? Jo crec que no. Nen, de moment 12, Com està dalt, 12 de 15, Jo crec que aquest any la sorpresa positiva Ojo. és el Chelsea. D'Enzo Maresca. Bueno, si tenen 86 jugadors... Això és la sorpresa positiva, tal com va haver el Chelsea de tot tan malament. No, s'ha tornat Robics, també. Epa! A veure com anem. Grande Robics. Més morenos que l'any passat. Més morenos, tio. Però va, Bueno, Pues no sol. sé, voleu comentar alguna cosa aquí important? No, jo no, No, Iraola no ha guanyat tan bé aquest any. No, Bueno, no, perdó, ha guanyat més bé, Bueno. no ha guanyat fatal. de L'any moment... passat va tenir un calendari molt difícil al principi, que me'n recordo com I comentar. va estar a punt de fer-lo fora, van estar. Sí. No, però de moment 3... Quines veieu la vostra sorpresa positiva a la Premier? Jo no tinc ni fava, no tinguem de moment, no? 9 Sorpresa punts. positiva... Però jo, no, jo el que... de moment no. Qui Confio creu que bastant en serà? el Liverpool d'Arne Slot. Sí? A veure... Jo l'únic que estic veient aquí No notaran res. és que a la part baixa cada any els mateixos, perquè Everton, És que puja. Wolverhampton i Southampton, És que puja. No, Southampton ve de pujar ja. Clar. però vull dir que bueno, Southampton perquè Ja, acaben salvant portava Everton anys. i Wolves sempre. Sí, perquè suposo que amb l'experiència que deuen tenir i tota la pesca, pues, acaben guanyant els els recent pujats, saps? Sí. Però, hòstia, cada any voltar per allí baix, tio, United, déu-n'hi-do. Poca cosa. United, Ten pues, Hag, hòstia, és molt fort, United és un gegant, és un gegant que facture i genere una animalada i té els americans per darrere. Molts diners, Sí, sí. Bueno, va, passem. Passem? Sí, passem. Una No, que l'ha cosa. comprat ara, el Dineos, el United. Lo que... Sí, pensava que Premier ho hagués escrit A malament. veure, com va Itàlia? Oh, el gran... Quin és el nostre equip? Quin és el nostre equip? Dis-ho. El nostre equip és el Como. El Como, juga demà. I el té Como. A les 8:45, tots a davant de la Tots tele. pendents, Del Sí. partidàs, l'equip de Cesc Fàbregas. Sex. L'equip de Sergi Chex. Muerto. Chex. Està Sergi Roberto? Sí. Pepe Reina. Hòstia, és el nostre equip I segur. Alberto Moreno. Sergi Resuscitado. Hòstia, és el nostre equip segur. Pues aquest Sí, any sí. estem a fons. Lo noi de Reus. Reus. Ara si ens carreguem el Monza, que amb el circuit ja en tenem prou. Que se'n vagin a segona. Jo, noi. a mi també em cau molt bé el Venècia. Bueno, què comentava d'aquí? Jo estic flipant. Què fot Torino primer, Napoli segon, Udinese tercer? Bueno, Napoli Conte. Bueno, l'Inter està jugant ara, Napoli? Està 1-1. És de Conte. Avui tenim el derbi de Milan, Inter 1, Milan 1 de moment. Jo crec que la O Lliga... el Dalgui no deu estar La content. meva opinió és que la Bueno, el Lliga... Dalgui ens ha vacunat. La meva opinió és que la Lliga la guanya l'Inter sobrat un altre cop. Sí? Sobrat? Sí, sí, sí. Jo confio en la Juve de Thiago Motta, Sí. Jo no. Jo sí. L'Inter és el... Ara mateix... És que anava a dir el Madrid, no, perquè la Lliga no. Va, és que, tia- És molt fiable, tio. No toca cap peça cada any, juguen els mateixos, el mateix entrenador. Encara juguen amb 5 darrere, com fot 26 anys. Sí. Mare de Déu, quina Van mandra. canviar un entrenador, Sí? que no sé quin era... Era Conte que estava... No, No ho sé. no sé quin entrenador era, que estava amb 5 darrere i van posar l'Inzaghi fa 3 o 4 anys ja, també amb 5 darrere. I ja està, no toca res més. Qui ha fitxat el Varane? Diu Carrera que hem fitxat El el Como. El però Como? no li han fet fitxa perquè es va lesionar ara, fa greu. Hòstia. Sí, té una... O sigui, és un cementiri d'elefants. Ah, Sí, pues, sí, sí. Tal qual, o sigui... un equipàs. El Cesc Fàbregas igual se posa les botes i es fot a També jugar. diu el Carrera que l'Udinese és d'Alexis Sánchez. És Ah, veritat. Alexis Sánchez va prometre a la gent d'Udinese a l'arribar que el classificarà al Champions. Pues mira, Pues té feina, de moment va tercer. Allí està. Jo vaig flipar que el McTominay ja estava al Nàpols. Sí, Eh. i el Gilmour. O sigui, heu mirat coses de l'estiu, no? Perquè jo no m'ha interessat. No, jo... El Nàpols s'ha gastat molts diners perquè ha portat el Conte. Ah. Ha fitxat. Mare de Déu. Jo vaig veure que s'ha gastat 30 tios per un tio que es diu Buongiorno. Mira, un tio així has de pagar. Jordi, Sí, noi. Buongiorno. bon dia. Vale, pues això, no sé. Si voleu comentar alguna Home, ha fitxat Lukaku, el Sí, Nàpols. Sí. Passo? Lukaku i Conte van de la mà tot arreu. Sí, el mateix, sí, tal És qual. bestial. Bundesliga, què? Hòstia, el nostre equip també està Hòstia, aquí bé. també tenim un altre Que els tenim tots amb descens. No, el Leipzig no està. És avui no, El Barça no. el Barça tampoc. El nostre equip és el Sant Pau. El Sant Paulí, No. I aquí no hi ha dubte. La vida pirata és la vida mejor. sí. Sin Que trabajar. per cert, posa que porten un punt perquè el partit no ha acabat, però bueno. Igual- Ara vaig mirar quan van, però crec que anaven 0-0, Al camp contra el Leipzig, O sigui, Rival Champions. pot ser perfectament que no en portin cap. Sí. Pot ser perfectament que baixin tots els equips cigales. No, sisplau.
Home, el Barça no, I però... el S'ha francès... acabat, 0-0. Molt bé. Un puntet, un puntet. Vale, doncs aquí jo em sorprèn molt Dortmund, sincerament, perquè Avui n'hem fotut 5. un finalista de Champions que estigui vuitè a la classificació em sorprèn. Està 2 punts de la segona. Bueno, Bueno, em sorprèn. I Leverkusen que... he guanyat un partit. I he guanyat un partit de partits al 90. Avui he guanyat el 90... Qui? Un altre cop. Leverkusen. Avui el 100. Pesats que són, tio. I l'altre dia també va guanyar... També, no? Sí. Un gol Jo de crec que Bonifaz. aquí el Bayern guanya la Lliga al desembre. Sí? Sí. Leverkusen... Ja ho ha fet. És que el Bayern aquest any va molt fort, El Leverkusen, a part de que el Bayern va fort, el Leverkusen juga Champions. Ja. Però fitxat bé. És una mica el que li ha passat al Girona també. Pot Sí, fitxar però bé, però el màxim objectiu que jo crec que poden aspirar a jugar en Champions és anar... a la Champions un altre cop. Ja. Sí. No pots aguantar el Bayern. Però està bé, Sí, està de puta mare, però jo crec que el Bayern... Que és que el Bayern 16 També ho gols... vull, perquè la meva aposta va ser Bayern, PSG i Barça. Company és una borrada, Company. Company, entrenador mort. Sí. Molt bo. Tu com ho saps, Silmo? Que és algun partit del Bayern. Sí, claro. Ha estat entrenat per Guardiola, I això tots els que surten del Guardiola fan bé. Partit, Maresca. Maresca, ja t'ho dic jo. Molt bèstia, Aquí, el aquí. Guardiola, Això és molt tio. bo, això és molt bèstia. Mare de Déu. Vull dir, ho fa Bueno, bé. clar, has d'aprendre molt. Deixarà més fills pel món, noi, que... Julio Iglesias. Vinga, seguim. I La per última. acabar, Què vol? El PSG ha empatat. Anem a la Ligue 1, que el nostre equip és el mateix. Van perdre contra el líder de la Ligue 1. Tanto, eh? Bueno, però- Qui? el Barça. Quin és el nostre equip? El nostre equip és El Brest. El Brest, que ha guanyat el Toulouse. Buah. I el Brest on estem? Bueno, jo, Aquí. jo el Toulouse també li 11. vull molt bé. Diga taula, bé, perfecte. Jo el Toulouse li vull molt bé. L'entrenador és català, eh? Bueno, jo li vull més bé al Brest. Jo també. No vale, però... És el nostre equip. El Brest juga a Champions, Explica per què és el Que ho nostre sabeu, equip. que no juga a Barça, Brest, sí. Sí, Sí, Barça, Brest. hi haurem d'anar. Que venen amb el bus? sí, vendrem el bus. Bo, ja. Mític bus. Mític bus. Ja està. És un equip que tampoc ha fitxat res, el Brest, no? Buah, Però se no li fitxa. farà llarg. Oh, sí, Hòstia, farà poc. el Mónaco té equipet, no? Jo no vaig poder veure el partit de Champions l'altre dia, Jo perquè tampoc. tenia altres coses a fer. La primera part, però- Jo vaig veure una mica a la primera part, però el Mónaco t'ho ha fitxat molt bé, diu. Molt bé. El Brest va guanyar el primer partit de Champions, però per del carrera. Home, Sí, però i el jugar que- contra Sturm Graz a casa seva, del Brest. I què és el Brest? És que bé. Ja, però a casa del És Brest. el nivell de l'Sturmgras. I el que em sorprèn, però que ja no és tan sorpresa, és el Lyon tan malament. Sí. També el que em sorprèn és que l'Estrasburg es digui Racing d'Estrasburg. Per què? Sempre, sempre. No sé, està dient sempre Racing d'Estrasburg. Sí. Escoltem, Armengol, tu que ojo saps al de la Lliga Marsella, Francesa. ojo al Marsella té un equipàs, eh? Sí, i un expulsat. De Zerri. Al minut 7! Hola! Però què han fet, tio? No, però Què passa? aquell violador no pare fer gols, eh? Noi, Que és que mos veritat. cancel·laran. No, Santimina. No! Ah, No, el... Com es diu l'anglès, home? El Rafa Mir. Tonto, tio. El que juga al United, el Getafe. què fa Balconi? Ah, el Greenwood. Greenwood fot 2 gols cada partit. Però tio, presunte, has de dir presunte sempre. No. Bueno, aquest va estar tancat a presó. Ah, sí? Després, bueno, és que ben bé violar, no sé si... Aquest agressió. T'estàs ficant amb lloc... Ja, ja, ja. Ja, no sé Bueno, però hi va haver lesions no sé dona que van demostrar que eren seves. O sigui, no sé si violar o pegar. No, tot està. Violència masclista, vaja. Tot ho condemnem tot des de Té Cigaleros. bon equip, el Marsella. Correcte, per això. Luis Enrique, Què dius que té ara? el València. El Luis, amb Z. Sí. O que està Messi, però... Ah, Messi. Sí, el Guaji n'han pagat 50. El Condovia. Nos estem encallant, nois? Acabat. Ja està, no? Ah, ja està. No ens portes res més de cap altre joc. Vam dir que alguna cosa d'alguna lliga. Luc de Jong ha fet un gol. Vale. Han guanyat 1-3. Molt bé. I a Portugal el porta a guanyar 0. M'agrada, Armengol. No sé res. Vale. Pues anem a la regional. Pues espera't, mort, que li feies el sasso i m'ho fas a mi que estic a 3 metres de la pantalla i no hi No, veig. però ja ho tenim. Anem a la regional i fer el que vulguis tu. Vale, la regional, torna a la regional, teníem ganes. Venim forts, Valents. valents, tenim bones notícies i males. Per què? Bueno, la tercera ja porta unes quantes jornades, tenim Ah, un equip amb bones notícies, un equip amb males. Comencem, va. Espera. Ep. Explica primer què farem. O ho expliquem al final? Què farem? Ah, vale. Expliquem. Bueno, aquest any la idea és... Estem amb negociacions. A negociacions. Amb negociacions sense Una un la duro. tenim tancada. Sense un duro. És a dir, no podem pagar, no tenim diners.
Estem amb negociacions Des d'aquí una per tal, bueno, amb converses per tal de que un periodista del Lleida Esportiu ens porti una crònica petita cada partit, Era club de futbol, no? Lleida Club de Futbol, buah, i després també del bàsquet. El bàsquet està 100% confirmat, eh? El bàsquet està 100% confirmat, intentarem tenir... Què? De nom d'equip americà de la Super Bowl. Jaiopos Lleida. Jaiopos. Saps què és? Què és? Crec que és una constructora. Perquè l'altre dia a la vora del Decathlon de Lleida va haver molts pisos i posava... O no? Podem fitxar un Qui el patrocinava abans? Qui el patrocinava abans? IFG. No, No, ICG. però i abans Hinoc o... No. No sé, algo així, era una... Hinoso era el Lleida Esportiu aquí. Ah, bueno, Jo crec que és ens una desviem. Bueno, va, explica-ho, així resumit. Per Lleida tindrem un periodista, si tot va bé, que ens farà un vídeo de cada setmana explicant el partit, i pel bàsquet també, el mateix. No és periodista, crec, No. però també pues, és un tio que ha jugat tota la vida al bàsquet, sabe. Le da. La idea era això, que ho tindreu penjat a Instagram, una minicrònica del Lleida Correcte. Club de Futbol i del Jaiopos Lleida, Jaiopos Lleida. en la seva nova aventura a l'ACB. I avui, bones notícies, perquè ha guanyat el Lleida 0-2 al camp del Sant Andreu amb un xicharro de Adri Gené, El nostre nou ídol. el nostre nou Jo ídol. espero que el periodista que portem li xupi la polla a Adrià Gene cada setmana. Bueno, No espero menos. Sí? Jo espero portar Adrià No Gent. espero menos. Jo espero portar Adrià Gent. M'il·lusiona més que Flick. No, portarem. Hem de portar. L'altre... O anem a entrevistar, m'és igual. És molt bo. És molt bo. Avui al camp del líder, nois, no se n'oblideu, que el Sant Andreu anava amb 9-9, i hem guanyat amb 0-2, i ja us dic, un xicharro, que si el voleu veure al Twitter del Amb la Lleida... dreta? Amb la dreta? O és dreta? És dretà, no? Sí. No ho sé. Això, el podeu veure. Què creieu aquest any, Lleida? Aquest any ascens. Sí, En sèrio, hem jugat 2 partits a casa a porta tancada, hem jugat al camp de Sant Andreu, ha vingut l'Atlètic Balears, que és de l'equip per estar a dalt, també. Sant Andreu també estarà a dalt, sí. I vam guanyar Cornellà, que no comença bé per l'equip d'estar dalt. o sigui, tenim equipat. Sí, la gent està il·lusionada, entre altres a Madrid i tal, perquè Guillem veu Naranjo és bo, també. que la gent hi va, tio. Tio, i que l'equip que hem fet, molt, Hem fet Sí, hem no? mantingut quadria, Sí. Jo el porter és molt bo. El quadri és Bo. espectacular, Jo callo. Rebaixes expectatives, Genís? Jo callo. Per què? Pues perquè... És un podcast, has de parlar, mort. No, perquè no vull sentir-ho a gafiestes. Jo crec que passarà el de sempre. No. Anirem primers, Som catalans, claro. som Anirem primers. catalans. Fallarem al final, quedarem tercers, passarem una promoció que s'ha passat cap i al final ens fotran fora. Que no. Claríssim. Pujarem com a primers aquest any. És claríssim. Som catalans, Ojalà tio. Déu t'escolti. Pujarem com a primers, tio. Un Però és catalans. claríssim. Haurem de treure el Que xap. fotin el Gerard en contra entrenador. No, tio, pujarem primers. No, Marc García és bon entrenador, diuen, Sí. Va, passem. Confio molt. Vale. A tercera, el que us comentava, tenim males i bones notícies. El Mollerussa el trobem 16è classificat amb només un punt. La setmana passada va empatar, si no m'equivoco, al camp del Girona B. Sabadell bé. Sabadell B, perdona, això. I avui ha perdut el 90 i algo contra el Reus. Llàstima. A veure, el Reus és un equip que ara mateix va segon. No es poden treure conclusions. El Mollerussa és un equip bastant nou. Ha perdut gent important, ja ho hem comentat durant l'estiu, però ha perdut Nil Sauret, ha perdut Moró, ha perdut Rocky, vull dir, són gent titulars i el Guillem, correcte, que ha marxat també. Vull dir, és que Nico Patirem. ha plegat el pistolero, el Genís, Canvi d'entrenador. a mitja temporada, clar, canvi d'entrada, és fort. Patirem, però bueno. Bueno, s'han refet dels problemes econòmics, que ja és molt, la veritat. Esperem que no en tinguin més, perquè això és una putada pels Veieu jugadors. l'Atlètic Lleida del playoff o què? Per què no? Sí. L'Atlètic Lleida ha fitxat, ja ho vas comentar tu ahir, Genís, ha fitxat molt bé, ha fitxat un davanter històric del futbol català, i tot i que avui es pot dir que ha punxat, perquè és un empat a casa que potser no t'esperes, contra qui no el veig ara? Contra el Sant Cristóbal, però Sant Cristóbal recient pujat o m'invento? Ja hi era, no? I això, bueno, esperem que sí, no? Que el Lleida, que el Mollerussa jo crec que l'objectiu seria salvar-se, com l'any passat, i l'Atlètic Lleida
l'objectiu. Què creieu? Jo crec. Sí? Sí. Són 5 És un objectiu molt alt, És un recent pujat, Encara l'hem fitxat bé. però han fitxat molt bé. Jo crec que l'objectiu... És a dir, si no van a playoff no és un fracàs ni de conya. No. Però l'objectiu per amb ells ha de ser anar al playoff. Però també és equip nou sense, Bueno, tio. Ser ambiciós, però ser ambiciós. Sí, Però o sigui, això no vol- és a dir- una persona de dins del club et diria, per rebaixar expectatives, jo crec, que l'objectiu és salvació, però en quant a fitxatges i il·lusió i tot, podria ser perfectament que fos un objectiu... Jo l'altre dia vaig parlar amb el president del Badalona, que des d'aquí li desitjo tota la sort, i me'n va incloure l'Atlètic Lleida en... El Badalona juga a Badalona ja o no? Aquest és el Badalona. Ah, vale, el futur. Aquest és el Vale, Badalona tota la vida. vale. L'han comprat un noi que es diu... Bueno, és igual, Sí. un noi català. Sí. I em va posar l'Atlètic Lleida entre els 3 o 4 favorits. Pues sí, em, va potser dir, sí. em va dir Prat, ells també en teoria tenen un bon equip, Badalona. Em va dir el Prat, em va dir l'Hospitalet, em va dir el Girona B i em va dir el Lleida. Déu-n'hi-do. El Tona, tio, és un poble molt petit. Però tenen pasta, crec que tot. Ja, però vull dir que ha de ser heavy, saps? I suposo que hi deu haver el Tona B o el... On jugaríem nosaltres. On jugaríem nosaltres, però és molt heavy, tio, perquè sempre... Hauria de ser bo que em pugessin un cada dia del B a jugar. De 2 minuts. De ressaca. De festa major a Tartareu, saps? Bueno, doncs això, els desitgem tota la sort als dos clubs. Passem a la primera catalana, primera jornada. Què és Singerlin? I equips nous. Sí, Parc UD. tenim el Guineueta, Genís, que és conegut, Racing Vallbona. que és conegut nostre, el Guineueta. Racing Vallbona deu ser de Vallbona les monges o què? No, home, no. Dius, home, tio, mero. Tio, no te sona No, o què? això no és Vallbona, és monges, Rup. Sí, Sí, però com ha de ser d'aquí? però tu creus que... Que no, és per la redistribució territorial i tot aquest Vallbona dels monges és anar a Tarragona. Que sí, Sí. però no és Vallbona de Monges quants habitants té, però jo primera catalana. Si només hi tenen monges. El convent i poca cosa més. Aquí és molt estrany, això m'ho he d'estudiar. Això no ho havia... Què és Singerlin? Què és Singerlin? Sembla un equip de... Nois, És de Llívia, és de la frontera. fes-me un favor. Què? Pensava que era de... Com Ah, es diu aquest? a veure. D'Irlanda. És que ara mateix... Nois, D'Irlanda. que se me n'ha anat, que no surt el Juneda, però pel que veig aquí ha empatat. Sí, ara t'ho dic. 1-1. Bueno, els equips de Lleida... Hi ha un equip de waterpolo, natació terrestre. Sí. Com pots anar a lligar sèrie amb el Singerlin? La Oye, que Guineueta, El Racing Vallbona. el Parc, El Juneda el guanyat. Racing Vallbona. Ah, tio. Ah, El parc i els fumetes del poble, I hi ha, nois, hòstia, clar, hi ha el gimnàstic de Manresa, que és l'antic Andorra. l'antic Atlètic Lleida. No. Ai, Artesa de Lleida. Exacte. Claro. Però que és l'Andorra, vaja. Sí, correcte. Però el Va, Puig, el Puig, un equipàs. no, el Puig em va dir que hi ha avions, O sigui, que hi ha jugadors Que pujaran sobrats. de tercera tots. Bueno, no sé, perquè igual són xavals i t'aniràs al camp de la Pirineica i igual, bueno, és igual, no vull dir, no vull fer apologia a les hòsties, però... Ens interessa, va, perdó. Sí, em talleu tota l'estona. El Borges, que ha perdut 0-2. Ojo Singerlin, doncs. Clar, El tampoc Borges podem, té bon equip, a priori. tampoc podem dir, treure conclusions, perquè al final No sabem com no sabem quins equips hi ha. El Borges ha perdut 0-2 a casa, després tenim contra el Singerlin. Igual que es pot perdre, Després tenim la derrota al camp d'un camp complicat del Martinenc, Sí. de l'Artesa de Segre. Una Artesa de Segre que avui ho comentàvem, ha perdut aquesta setmana, o s'ha fet oficial aquesta setmana, el Julià Jou. Un Artesa sense el Nil i el Julià no pot ser. Bueno, ves, què vols que et diga? Doncs és. Ho dic en broma, Pot ser. Pugem a la Prioneta, ja està, home. No, jo pujo. Ja està. I tant. Tu ets d'allí, home. No, Ets fa mig, pinta que ets mig d'allí. Podem dir, no? Sí. Té pinta que patirant. I després tenim el Balaguer, que ha quedat 0-0 al camp del Turo de la Peira, Bé. un rival complicat. Vull dir, no està malament. Juneda ha guanyat, 2-0. El Juneda ha acabat guanyant. 2-0. Juneda ha guanyat 2-0 a... Elefants. En El qui? Juneda ha guanyat? 2-0. Al parc. Al Clar. parc. Clar, és que, què és parc UD? Però aquí no surten, ja buscar a veure aquí. No, perquè Aquí, està aquí a la meva pantalla. m'ho he deixat, tio. Ha marcat Tuto, nois. I l'han posat. Demostrem qui mana primera catalana. Tuto, què fas, Tuto? La setmana que ve tenia un compromís. Hosti, i qui ha marcat més?
i Zacaria, no el conec. Vale. No, però crec que el Juneda aguanta molt l'equip del poble, perquè vaig veure. Sí? És que han de fer això. Van renovar quasi tothom. i... Molt bé. Molt bé. Jo soc del Juneda aquest any. També, competint a primera amb la gent del poble, així m'agrada. No, a veure, és puta com mare. els lleidatans. Vull dir que Sí, però fa gràcia que li vaig bé perquè... s'ho han guanyat, s'ho van guanyar l'any passat, cargant-se el picat, que ojo. està ben fet, home, que no vegin els del poble, si baixes i ja està. Sí. Molt bé, doncs la primera catalana comentada, passem Balaguer hauria fet un bon equip, no? També. a la Sí. segona. Sí, han fitxat el Manel Grau aquesta setmana, és el que comentaves tu. Al principi es quedava quarta, però es veu que al final... Dis-ho, dis-ho. Vale, va. Bueno, sembla que diners, no? Ho han dit, no? A l'Instagram, nosaltres... Que era una oferta No de ha que anat, de no ha anat per rebutjar. 2 sàndwichs de... No, per una Coca-Cola després del partit no. No he anat. Vale, a la segona catalana. 0-1 del Castellxer al camp del Cervera, 0-1 de l'Alpicat, molts pocs gols, la veritat. S'enfrontaven dos equips, per mi, favorits, com són Alcarràs i el Tàrrega, i va guanyar el Tàrrega al camp de l'Alcarràs 1-2. I després també tenim... Cardona. Sí, hem posat el Cardona aquest any. L'any Sí. molarà, el Terbi Solsona Cardona ha de ser guapo. I podríem anar. Ha de ser guapo. O està lluny, I anirem. Ja, però jo toque allò, deu ser... Anem a dinar pel camí, tinc un bon restaurant. Vinga, va. I això també, un dels favorits, segons les enquestes que hi havia al xat, no sé si hi sou, la gent que ens Sí, està veient, ah. al xat del Futbolitis, De WhatsApp. del WhatsApp, un dels favorits també era l'Agramunt Jo i per no mi- ha decepcionat de moment. Jo, per mi, no és un dels favorits, és el favoritíssim. Sí? Per mi sí. Per mi no, Per tu qui és? Jo per mi Tàrrega, Per mi potser. Tàrrega. Per mi és favoritíssim l'Agramunt. Bueno, també jo crec que I no podria ho ser... dic per posar la pressió, al contrari, ho dic com un valor del Mir. O sigui, a mi em sembla un entrenadoràs, i més per aquesta categoria, té uns jugadorassos, jo crec que... Bueno, us he dit tota la sort del món, però jo crec que arrasarà. I també destacar per mi la victòria del Trem a casa contra un recent baixat que és l'Alguaire. No sé si l'Alguaire s'ha desfet molt l'equip, perquè al final és el que comentàvem. Quan tu puges a primera catalana, igual et desprens de peces del poble que després igual acabes... Tio, però aquest any no podrem anar a fer el tren poble. No, està clar, molt bé. El Molt bé, Cardona Gil. Solsona. El Cardona Solsona. La gent que ens convido. Sí, Nosaltres sí, anem sempre. on ens convidin. I això, bueno, la derrota del Linyol al camp del Balàfia, que jo tampoc no conec molt Balàfia, però... Segur que tenim. Pues van marxar els dos germans, Sí. el davanter i el lateral. Correcte. Balaguer. A Balaguer. Chichi. I això, Jo vull destacar una cosa. Dis-me-ho. El debut del Gallardo, a l'Albi. És veritat. Què ha marcat Han- un dels dos? No, no han marcat, però han estat els dos titulars. han Molt bé. perdut, no? Avui Al camp de l'Agramunt. al camp de l'Agramunt. Bueno, un partit difícil, però... Sí, Bueno, Hòstia, 2 gols d'Albert Ferrer, no? no pare. Millor I jugador de la Lautaro? categoria. Era fitxatge de Cigaleros. Sí o no? Passa. Sí, sí. Vale. I si passem a la tercera catalana, grup 14, jo crec que tenim un sorprenent empat del Soses contra l'Arbec a casa. El Soses també és un dels favorits que va posar el Futbolitis i que la gent va votar. I l'Arbec és un recient pujat, la veritat. I després també un recient... Ah no, perdó, el Borges es va salvar la temporada passada. Ha guanyat 2-0 al camp a casa contra el Torregrossa. I destacar, simplement perquè van fer amistós contra els dos, el Vilanova de la Barca 3 al Col·legi 2, que, bueno... I l'Albagés, tio. Són de l'Albagés. I l'Albagés, encara que no l'he hi vist, hagi no l'he els vist. germans. Ostres, pues han empatat contra el Miralcamp, també un recent pujat, i la victòria del gol més contra el... Què és això? jo destaco que intenté lo del centre Crab d'esport Gimenells. cultural. No era allò del centre d'activitats rurals Centre rural, i activitats- poliesportives. Sí, sí, sí. Que vam dir que no hi podia haver un equip que sigués així, ens ho han tret. Ah, ho han tret, no? Bueno, no Han sé. ficat crap, han dit, noi. I si, no sé, Armengol, no sé si tens Jo he llegit que... informació de que... No, no, de Pardinyes. Bueno, Sí, la M era el màxim favorit a les enquestes suposo que el gol més també deu estar per allà. i va empatar a casa contra el... Perdó, ara m'he perdut. No, va empatar fora a casa contra el Puigbertenc. Poc a comentar, sí, poc a comentar la veritat avui. I al grup 15, destacar per mi una victòria per 5-0 del Vallfogona contra l'Oliana, Sí. un recient baixat contra el Vallfogona. Em van comentar que els 5 gols van ser de córner, però que segons gent de Vallfogona la superioritat hi va ser, a veure, A mi m'han dit que tenen un jugador mig del Sí. camp. sí, que ha vingut d'Andalusia
El vaig fora. Sí, Un jugador d'origen gambià, crec, o sí, senegalès, Gambia, crec. Com se diu? que diuen que m'han dit que estarà dos categories més amunt al Nadal. Sí. Bueno, sí. Diu? M'han dit això, No ho sé, m'ha dit tal qual això. Sí. L'Aziz. No ho sé. Abdul Aziz Diallo. La veritat. I després també, ostres, destacar un Organyà 2, Pons 4, que l'Organyà era un equip que en principi m'havien comentat que feia molt bon equip, i després el Vilanova l'Aguda 4, Bellpuig 1. 4 gols de Musa Sarr. Ostres. Com? Crec que és el davanter que sembla el Rüdiger. Ah, sí? Que l'any passat ja hi era? Sí. Ostres, Déu-n'hi-do. I, ostres, i atenció, la Fuliola ha guanyat 4-0 contra el Pardinyes B amb 3 gols de Ferran Rius de penal. Que avui ens ho han comentat. I nosaltres derrota dura. I nosaltres derrota forta. Una exhibició de Carlos Alqui. Pues sí, ha fet el primer gol, ha fet l'assistència del segon, no? No hi eres tu. Jo Sí, crec que sí, la falta l'ha picat. Bon xutxant, Ha fet 2 assistències i 2 gols, tal qual. No, i el Pastes, al xat. Epa! Hombre! Roger Vaya Pastes! partides de Tremabú. Ja ho hem anat tornat una altra vegada. Sí, haurà de tornar. Ja van torrats a dir això. Porteria 0, noi? Sí, derrota dura del Bellcaire. A veure, també no teníem el Johnny avui i fins a l'1-2 hem tingut les nostres. Però bueno, Un penal bastant clar. tot acaba de començar. Sí, un penal bastant clar no assenyalat, que encara demà tindrem a les cervicals, però bueno. Sí, Jo he vist penal, claríssim. També t'he de dir que amb ells també n'hi havien de pitar un. Sí, però post. Sí. Li he dit a l'àrbit, dic, ho has fet molt bé, dic, però a les àrees Sí que se és t'han un apagat. bon àrbit, Ha fet un bon arbitratge. Bueno, no m'he meia queixat quarta, avui, no? no m'he queixat avui. Bueno, un moment sí que t'he vist. No, perquè el A la primera part, no sé què... no, l'extrem, el seu lateral m'ha dit subnormal a la seva cara. No, però no I era dic- això. i Hi dic- ha un moment que deia, ui, dic, Home, no. t'he vist la groga. Porto bé, que aquest any les 5 targetes s'acumulen, tio. Nen, doncs cada 5 cap de setmana pots sortir un. Buah. No, ho has de fer. M'he de portar bé. Les he de... Saps allò quan tinga un pont? Però has de ficar amb 4, llavors. Clar, t'has de posar amb 3 o 4 i ja... Posar amb 3 o 4, ja controlant. m'he de posar amb 3 o 4 i dir, vale, d'aquí 2 findes tinc allò, vinga, va, 5 targetetes i a descansar. No, és broma, Juli, no t'enfados. Pues això, no hi ha quarta catalana. Quan comença? Els equips de quarta catalana, si no m'equivoco malament, no sé si la setmana que ve o l'altra. Jo, deu ser d'aquí 2, no? No ho sé, Bueno, és igual, no passa res. la veritat. Però bueno, comentat tot, les lligues... Ja ho veieu que aquest ha sigut un... Un programa que ens ha costat arrencar. Introductori. Sí, ens ha costat És tranquil, molt, no ens ha patiu, costat no molt. patiu. Anirem a més. Anirem a més, amb les seccions que estem preparant Sí, anirem a més. seran dinàmiques i avui també estàvem cansats, estàvem bé en el Barça, Sí. la Hansineta. Que bé juga el Barça. Bo. Que bé juga el Barça. Acabem amb aquest, parlant del Barça ara que podem. Sí, està a quarta catalana, ja els veurem. Tio, és que hi ha el Rosselló, El Rosselló. Juguen el dia 5. El 5 i el Veus, crec d'aquí 2 setmanes, sí. El Barça juga molt bé. Va, no et para de fer-te... Fotres una palla avui pensant en el Barça? Bueno, no ho sé, però és que pensa l'equip que hem tret. Sergi Domínguez, Sí. Gerard Martín. Sergi Domínguez podria ser de Linyola perfectament. Sí. Gerard Martín. Aquest, una mica més... Aquest estiueja a la Costa Brava. Com es diu? Pablo Torre. Pablo Torre es fa Santander màxim. Però és que és igual això, jo dic de Sí, jugadors que però no bueno. coneixíem ni fa un any. I no puc dir la meva cunya per aquí. Sí. Un comentari qui més? cunyau. Qui més? Pau Víctor. Covarsí. Pau Víctor té 2 noms, amunt. Covarsí. La minya mal... Que, Els dos pares tenien dubtes. que hem jugat, No se caen d'acord. hem jugat amb poder 10 jugadors. Que hi ha un L'any cognom passat no jugaven al que hi ha un Rei. cognom que es diu Víctor. Suposo, no? No, hi ha un nom que és Víctor. No, però es diu Pau Víctor de primer. O sigui, de nom. Claro. Calla, home. No sé. Els seus pares van tirar una moneda a l'aire i va sortir canto, tio. No volien tenir un fill orfe, llavors el vam ficar. Hola. Com es diu? Pau Víctor de la No, Ah, Víctor és com nom. Hola, però no... Veus? Quina excepció, tio. Bueno, Que no jugui més. Ai, pobre xaval. Què és això? Fa cara a que farà gols. sí, amb el filial. Que no. Amb el Betis com el Tigrinho. Eh? Amb el Betis com el Tigrinho. Com a mínim no, com a mínim, farà més de 10, us ho he dit. com a mínim no ha costat 15 milions, ni 60, com el 30, Tigrinho. 30 més 30. I aquests més 30, El què? proper dia Per parlem... això, perquè no he jugat al Barça. Fàcils? No es faran? No he jugat al Barça. Ah, vale. El proper dia parlem de Bernal. Hòstia, calla. Vale, va. El proper dia. Em va saber molt greu. Sí.
Perquè, nois, no ho vull dir, Pues no ho digues. No, No diu res. si la soltes, la solto. no ho vull dir, però en recordeu, no, home. Amb 3 partits ja ho veus. Saps com en la mini ja ho veus de seguida? Que tampoc ho vols dir, però saps a qui et recorda? Jo, saps què em va... Que Bernal et recordava molt aquell home. Sí. El partit que fa el dia al Rayo, que... Noi, Dius, tenim Bilbao per 10 anys. I el tindrem. perquè escolta'm, tornarà. escolta'm. Saps què em va passar a mi? Què? Que el Gamper va cagar un, eh? Sí. A lo Sí, a a lo lo Ter Eric, Stegen. a lo Eric contra el Mónaco també, va lo mateix. Què Eric? La Bueno, Ter Stegen, bueno, però em refereixo. Pues, i pensava, en aquest xaval ja està, li fotran la creu. I, Però flic. i es va refer, eh? Bueno, noi, tinc gana i vull anar a sopar. No ho sé, estic pitjant jugadors. Bueno, estic anant a la classe de quart d'ESO de l'institut. Maragall, de Barcelona, m'estan sortint aquestos. Quan anem amb cadets i guanyem. Som uns altres. Nois, voleu fer el favor de tancar el programa que tinc Noi, gana? Estem disfrutant de la frequineta, tio. Hem patit Ai. molt, Hem patit molt. Tu saps el que és guanyar 3 partits seguits de golejada? Poder fer 10 anys i no ho feien. Amb una derrota pel mig de Champions. Deixa estar. A la Lliga. Vale. A la Lliga t'ho compro. Jo no puc dir res més. Champions. No havíem de dir també una quiniela no sé què? Ah, sí? Ah, sí? Intentarem... Molt bé. Gran Ermengol. Intentarem també afegir... farem com 5 o 6 partits. No cal tant. Si no, Sí. farem 4 o 5, vam dir. 4 o 5. 4 o 5, 5, 6. Hi ha un número... Arranca. Pues això, intentarem ficar 4 o 5 partits destacats de la jornada de regional, de totes, és a dir, pot sortir un Mollerussa Atlètic Lleida o, bueno, de tercera federació a quarta catalana. T'ha d'arrencar-lo, Carlos. Sí, no, estic fotut. És que tinc ganes, ho estic dient. I farem una quiniela i farem una classificació, no? Intentarem La que... idea és fer una quiniela de 4 o 5 partits de regional cada setmana i Correcte. anirem fent una classificació. I qui la guanyi, sorpresa. Com? Quin mètode? No ho sabem, perquè encara l'hem de buscar. Hem arrencat. Hem arrencat. Ara ja està. Ara estem de camí cap a l'excel·lència, que diu sempre Jan Laporta. Correcte. Vinga, va. Pues amb això i que tenim molta Un, gana. dos, tres. 1, 2, 3. No us lesioneu més I i marxem. acabem. Adeu!